Bé, continuem amb el Club dels Poetes Morts, a punt per saber com s'acaba la història. Intrigues per saber com s'acaba l'obra. Deixa't d'això, que el que vol la gent és veure com acaba la vostra història. Ah, si ho voleu saber, quedeu-vos fins al final del programa i sabreu com s'acaba la nostra relació. Joder, em deixes que ponos, que ponos. Benvingut a Welton. Això és l'infern. Arrenquin-la, que no em quedi res. El Club dels Poetes Morts de Welton. Doncs que seré actor. Encantada de conèixer't, Nox. He conegut a la noia més guapa de tot el món. L'amor. Així. El meu pare volia que prengués el clarinet. M'encanta el clarinet. Jo l'odiava. La cova és un paper molt important dins l'obra. És l'espai on poden ser tots ells mateixos. Estan reprimits per tot el que els inculquen els seus pares, doncs, no ho sé, així es poden alliberar una mica del que pensen. No està tan centrada en els poemes, sinó en compartir uns sentiments i unes emocions. El sexo és més sonor. Nois, ja no puc més. Si no tinc la crisi, em tiro al riu. Au, bueno, tranquil·litza't, home. Aquest és el problema, Charlie. He estat tota la meva vida tranquil. I vaig a posar solució. On vas? Vaig a trucar-la. Carpe diem! A la Cris li agrada més que no pas el noi amb qui ella està sortint i durant l'obra es veu com en Nox doncs, li va anant al darrere i ella li va agradant, clar. Sí, digui'm. Cris, sóc en Nox d'Overstreet. Nox? Ah, sí, Nox. M'alegro que hagis trucat. S'alegra de que l'hagi trucat. Ja la tens! Volia trucar-te, però no tinc el teu telèfon. Escolta, els pares d'en Chet se'n van a Boston el cap de setmana i ell ha organitzat una festa. Et ve de gust venir? Que si em ve de gust anar a una festa. Sí! Serà divendres a la nit. Divendres a la nit? A casa dels Danbury. Perfecte, Chris. Allà ens veiem. Fins divendres. Adéu, Nox. Fins divendres. Adéu, Chris. La Cris truca un dia amb en Nox i queden per fer una festa a casa meva, a casa dels Danbury. I bé, en aquella festa arriba i bueno, anem celebrant, que sí, bevent i bé, rient, ballant, fent de tot. Well, I'm gonna write a little letter, I'm gonna mail it to my local DJ. You know. Ei, Nox! Cris! M'alegro de veure't. Has vingut sol? Sí, bé. La Gini deu ser per aquí. Busca-la. Però si jo veia per estar amb tu. En Chet m'espera, però ets a casa teva. Tu mateix. I de cop i volta ens anem jo i la Cris, diguéssim, a liar. I després en Nox ve i li comença a tocar els cabells de la Cris i agafar-la de la mà sense que jo m'enteri. Chet, m'encanta. Sí? El què? Ja ho sap, segueix. Segueixo. Oh, m'encanta. Què coll estàs fent? Chet, Chris, què feu aquí? Ets un fill de puta! Chet, para! Pues m'entero i l'acabo... Bueno... Li fot un cop de puny i el tiro a terra i... Ho sento, Cris! Ho sento! Fot el cap! Si et torno a veure, et mataré! Molt bé, comencem. Vinga, va. Som-hi. Amb vosaltres tres. Vinga, endavant. Acosteu-vos, vinguin cap aquí. Molt bé. Ara comptaré fins a tres. I l'únic que hauran de fer és començar a donar voltes pel pati, d'acord? Ep, això no compta per nota. Vinga, va. Un, dos i tres. Molt bé. Ah, això. Segueixin. No parin. Molt bé. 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 Ho noten. Pim, pam, pim, pam, pim, pam. Un, dos. Ens ho passem com bojos a les classes del senyor Keating, eh?
està bé, està bé. Parin, parin, molt bé. El perfecte. Senyor Keating trenca els esquemes i ens ajuda a veure més enllà, que no tot és una carrera. Ens reflexa, doncs, la manera de fer viure el moment, no?, i d'aprofitar les nostres vides i fer que siguin realment extraordinàries. Ara vull que trobin el seu propi camí, la seva pròpia manera de caminar. No els demano que facin el pallasso, sinó que tinguin consciència de la seva individualitat, d'acord? En qualsevol direcció, amb estil orgullós, amb estil idiota, com vulguin. Vinga, va, senyors, el pati és seu. No han d'interpretar, facin el que els vingui de gust. Senyor Stevens, que no juga amb nosaltres. Exerceixo el meu dret a la immobilitat. Ah, molt bé, gràcies. Però digueu pel seu nom, nedar contracorrent. Arriba un punt que aquesta manera de pensar del professor se'n va de les mans. L'escola i el director pensa que el senyor Keating és el culpable perquè ha portat aquest pensament amb els alumnes. El nostre sistema està establert i demostrat. Funciona. Si vostè el posa en dubte, farà que ells també dubtin. Em pensava que la finalitat de l'educació era ensenyar a pensar per un mateix. A l'edat d'aquests nois, de cap manera. Tradició, John. Disciplina. Prepari'ls per a la universitat i la resta vindrà sol. Chris! Knox, què hi fas aquí? He vingut a demanar-te perdó per lo de l'altra nit. Et porto unes flors. També t'he escrit un poema. Knox, para. Si et veu en Chet, et matarà. No m'importa, Chris. Jo t'estimo. Knox, ets boig. Si us plau, accepta les flors i deixa que llegeixi el poema. Només això. No puc. Oblida-ho. Knox, no m'ho puc creure. Només et demano que m'escoltis. Els cels han creat una noia anomenada Chris, amb un somriure d'àngel, una pell de setí. Acariciar-la seria per mi el paradís i abraçar-la una glòria sense fi. T'estimo, Chris. Demà mateix deixaràs aquesta ridícula farsa. Però... No em repliquis. No només has perdut el temps amb aquesta tonteria del saltimbanqui, sinó que, a més, ens has enganyat deliberadament. El paper del senyor Perry és el paper del clàssic pare que vol que el seu fill sigui el millor sempre i el clàssic pare opressor, no? És una persona molt estricta, és una persona que ja té tota la vida planejada pel seu fill i realment no és un mal pare, perquè ell el que vol és que el seu fill tingui un futur i que ell tingui diners, que tingui una vida normal, una bona vida. Aniràs a veure els de la companyia i els diràs que ho deixes. Però, pare, tinc un dels papers més importants i l'obra s'estrena demà a la nit, si us plau, pare. Com si s'ensorra el món demà a la nit! He fet molts esforços perquè poguessis entrar en aquest col·legi i ara no em decepcionaràs. Hi ha pares que, en realitat, pensant que estan fent el millor pels seus fills, doncs els hi arriben a, entre cometes, matar. Matar els somnis i matar l'esperança. No és empàtica, no es posa a la pell del seu fill, no l'ajuda a triar les decisions que ell necessita i no el deixa expressar en cert punt. Però l'actuació és demà a la nit, què faig? Ha de parlar amb ell. Ha de parlar amb ell abans de demà. I no hi ha una manera més fàcil? No si vol ser honest amb vostè mateix. Estic atrapat. Nil, no. No és cert. Això no és cert. Ui! Chris! Nois, vinga, va, anem tirant. Anem tirant, que farem tard a l'obra de teatre. Vinga, va. De seguida els atrapo. I no tardi, senyor Overstreet. Va, nois, som-hi. Chris, què hi fas aquí? Si ens veu algun altre professor, estarem ficats en un bon merder, tots dos. En canvi, tu no hi veus cap problema en presentar-te al meu institut i posar-me en ridícul, no? Jo no tenia cap intenció de deixar-te en ridícul, Chris. Doncs ho has aconseguit. En Chet s'ha assabentat de tot i per poc no aconsegueixo impedir que vingui aquí a matar-te. Això no pot seguir així, Knox. Però, Chris, jo t'estimo.
Vas repetint això sense parar. I és que ni tan sols em coneixes. T'equivoques, Cris. Et conec de memòria. Des del primer dia que et vaig veure vaig saber que eres una noia meravellosa. Així, sense més ni més? Doncs sí, així, sense més ni més. A vegades és la millor manera de fer les coses. Però, i si resulta que jo no sento el mateix per tu? No m'hauries vingut a dir tot això d'en Chet. Un final obert, no? Que es veu que marxen junts a teatre, però en cap moment es veu que es facin cap petó, cap mostra de carinyo. Això és una mica, diguéssim, el públic s'ho agafi la manera que vulgui. Jo, si fos públic, m'ho agafaria com que acaben junts. Se suposa que acaben, entre cometes, junts. El públic, doncs, pot intuir que acaben junts o acaben tenint molt bon rotllo, molt, molt, molt. Acaben junts, vaja. Si tots nosaltres, esperits, us hem deixat espaordits, penseu que l'irreal us ha sobtat. Que tot aquest assumpte inútil no ha estat sinó un somni inconscient. No em renyeu gaire, bona gent. Si em perdoneu, serà excel·lent. Amb una sort no ben guanyada, per escapar d'una xiulada, us dic tan cert com jo sóc puc que esmolarem el nostre lluc. I si no, digueu-me mentider. Bona nit, doncs, que vagi bé. Concediu-me les mans, amics, i puc, si pot, us farà rics. Nil, Nil, has estat formidable! Bravo, impressionant! M'has fet superbé, Nil. Brutal! Ho hem de celebrar. Ja t'explicarem. Nil, el teu pare. Perdoneu-me, nois. He de marxar. Has estat fantàstic, Nil. No es torni a acostar al meu fill. Mai més. Realment no ha conegut mai el seu fill. Jo penso que no coneix en Nil. No coneix ni les seves ambicions. En aquest moment es troba tan atrapat a dins d'aquesta situació que jo crec que és un ofuscament amb ell mateix, un dilema mental propi. Tu no ho entens, Nil, però tens oportunitats que jo ni tan sols havia somiat. No deixaré que les desaprofitis. Però per què mai ningú em pregunta què és el que penso? Per què mai ningú em pregunta què és el que vull fer? Jo penso que el senyor Perry no coneix realment, no sap qui és en Nil, i això és el que porta, doncs, que al final passi el que passi, no? Jo diria que és culpa del pare. Una part de culpa també és d'en Nil, però la major part penso que és del seu pare, perquè no li deixa fer el que vol, no el deixa expressar-se. Es posa massa, penso jo, massa nerviós, massa no pensa amb claredat, que al final acaba fent el que fa. És molt amarg, però alhora té el seu punt de reflexió, no? Perquè dius, això és el que passa si tens una persona que és tan explosiva, doncs tan reprimida, no? Musiquem algunes parts, com per exemple quan l'actor principal, bueno, en Niel es suïcida, doncs per ficar tensió i bàsicament per ficar més el públic en el que està succeint a l'obra. Tot. En Nil és mort. Com? En Nil? No. S'ha disparat amb la pistola del seu pare. No. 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 No! Tot és culpa del seu pare! Ell no ho hauria fet! Tranquil·litza't tot. No ens hauria deixat! El seu pare l'ha matat! Potser no va premar el gatell! Però és culpa d'ell! Nil! Nil!
ve des de direcció que diuen, doncs, perquè no ens caigui el marrón a nosaltres, doncs li donem el marrón al professor Quitín, que és el professor nou. Agafen una excusa, que és la mort d'en Nil, quan realment no és culpa seva, i amb aquesta excusa fan fora aquesta persona que significa el canvi de les nostres vides. El culpen directament amb ell per haver motivat aquest jove a fer coses que a casa seva tenia totalment prohibides. Passa la línia de lo que és l'educació a l'escola a fora, llavors es transforma en un amic, i això no és tolerable, no? Com a mínim en aquest sector. I contra qui estan? Contra el senyor Keating, per suposat, el nostre gran capità. No pensaves que podria eludir la seva responsabilitat, oi? El senyor Keating, responsable de la mort de Neil. I qui si no, imbècil? La direcció, el senyor Perry? És ell, no, qui ens va ficar tota aquesta història al cap? Si no fos per ell, ara mateix en Neil estaria tancat a la seva habitació estudiant química i somiant en la seva futura carrera de medicina. Això no és veritat, Cameron! A en Neil li encantava actuar i el senyor Keating no ens ha obligat a res. Pensa, si ell no hagués vingut, això no hagués passat, però alhora jo crec que hauria de pensar una mica més i dir que en Neil va acabar disfrutant i va apreciar molt en aquesta persona. Però jo crec que en Keating li afecta més del que pensa. Jo crec que el sentiment de culpabilitat hi és. Senyors, senyoretes, a partir d'ara em faré càrrec d'aquesta classe fins als exàmens finals. Trobarem un professor titular durant les vacances. La meva escena preferida de tota l'obra és la del final, perquè és un moment molt, a la vegada molt trist, però molt emocionant. És un final trist perquè es moren un company de la classe i el nostre professor preferit marxa. Crec que és un final bastant d'esperança. Sí que és veritat que és un cop molt dur. El professor Keating ha estat expulsat de l'institut i ja ha passat tota l'escena del suïcidi, etc. I el professor Keating entra a l'aula a recollir les seves coses. He vingut a buscar les meves coses. Vol que torni després de classe? No, recull les seves coses, senyor Keating. Senyors, obrin el llibre per la pàgina 21 de la introducció. Senyoreta Cameron, pot llegir-nos l'extraordinari prefaci del doctor Pritchard sobre com valorar la poesia? Senyor Nolan, aquesta pàgina ha estat arrencada del llibre. Aleshores, demani-la a un company. Tots l'han arrencat, senyor. Com que tots l'han arrencat? Senyor, és que... No importa. Llegeixi d'aquí. Comprendre la poesia, pel professor J. Evans Pritchard, doctor en filosofia. Tot explota, perquè amb la mort s'han fet molt amics amb en Neil i la seva mort l'afecta bastant. I llavors ja al final s'obre i explota molt el seu personatge. Senyor Keating, es van obligar a firmar tots. Silenci, senyor Anderson. M'ha de creure, senyor Keating, es van obligar. El crec. Marxi, senyor Keating. Ell no ha fet res, no té la culpa. Segui, senyor Anderson, una paraula més i l'expulso del col·legi. I això va per a tots vostès. Vagi-se'n, senyor Keating. Li ha dit que se'n vagi, senyor Keating. Oh, capità, el meu capità! Segui, senyor Anderson. Oh, capità, el meu capità. Li aconsello que segui, senyor Overstreet. Oh, capità. Segui. Seguin tots. Oh, capità. Com s'atreveixen? Els he dit que seguin. El meu capità. Vagi-se'n, senyor Keating. Oh, capità, el meu capità. Seguin tots. Oh, capità, el meu capità. Oh, capità, el meu capità. Oh, capità, el meu capità. Gràcies, nois. Gràcies a tots. Finalment, abans de que el senyor Keating surti per la porta, s'aixequen tot. I llavors ja és com una relació en cadena, ja cada vegada es va aixecant més gent i dient, oh, capità, el meu capità, com en agraïment a ell. Nosaltres li fem aquest honor al final de l'obra i l'escena acaba així. És bonic.
encara que sigui molt trist. A l'última escena també tenim un paper bastant important als músics, perquè és just en el moment de tensió en què els alumnes apoyen el professor Keating abans que se'n vagi, i donem com èmfasi a la situació i deixem com una tensió així bastant emotiva. És un final apoteòsic, és preciós, perquè allà s'adon ell, crec, amb què realment ha forjat una mica els esperits d'aquests joves i els ha ensenyat a creure en un mateix i no seguir, diguem-ne, els passos que dictamina una escola, perquè així és, no? Jo crec que és un final molt encertat, la veritat. What could I do without your mother? Draw me in and kick me out. I'm spinning, no kidding, but I'll be alright. My head's on the water, I'm really fine. You're crazy and I'm just out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Loves your curves and all your perfect imperfections. L'estat d'èxtasi és l'adjectiu perfecte per dir aquesta situació com està sent. Em sento molt feliç d'haver pogut fer això. Brutal, ha estat brutal! Hem plorat, hem rigut, ha estat genial. Gràcies a tots, us estimo! Ha sigut una experiència molt guai, molt emocionant per tots, considero. I ojalà que es pugui repetir. Això ara s'assembla una festa, brutal. Més que res més. Ha sigut brutal les parets. Visca en Narcís! Brutal, genial, no sé què dir. És espectacular, espectacular el que acabem de viure, el que està passant aquí. Ah, genial. Una experiència brutal, ho repetiria 100%, molt emocionant. Ens estem supercontents d'haver acabat l'obra i d'haver-ho fet bé, ens ha sortit molt bé. Molt intensament, molt apassionadament, molt divertit. Perfecte. Ha estat molt guai, ha estat molt guai, ens ho hem passat molt tot bé. Quina és la pregunta? Ha anat molt bé, ens ho hem passat molt bé, sí. I la millor experiència de la meva vida. Bueno, només cal veure les cares, no, de tothom. Espectacular, brillant, brutal, emocionant, molt. Us estimo molt. Estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no. Estaba haciendo teatro, lere, lere. Y no estaba muerto, no, no. Vamos. Y no estaba muerto, no, no. I no estava mort, no, no. Xavaleco, xavaleco, allà, xavaleco. Va, és que és superheavy, en sèrio, molt guai, molt guai. No tenim paraules. No. Gràcies, Xavi. Venga, Galina. Aviam si repeteix. Molt guai, gràcies, gràcies, gràcies. Super emocionant, però molt emocionant. Jo, quan fas un projecte així, d'aquesta envergadura, traspasses el que és una obra de teatre, traspasses moltes coses, s'ha format una pinya, un grup, una energia, unes emocions, un amor brutal entre aquesta colla. Fa molta pena quan s'acabava, quan he sortit, m'estava mirant l'escenari i pensava que no pot ser que s'acabi això. Vull dir, això serà mortal, sempre al cap de tots els que ho hem fet. Bueno, és que no oblid, és que moltes gràcies per l'experiència. Moltíssimes gràcies. Després d'aquesta entrevista m'arrepentiré d'haver-ho fet. Com a Chet Dambury vull que es facin un pico, Nox i la Cris. Gràcies.